Avui és un dia especial, és el Dia Internacional del Càncer. He de dir una vegada més que vosaltres, la gent de Calafell, responeu sempre amb la vostra solidaritat i participació. Mil gràcies perquè sense vosaltres cap acte seria possible. Que sapigueu que els diners recaptats es destinaran íntegrament a la Lliga contra el Càncer. Des de fa més de 25 anys, la Lliga ve acompanyant a les persones malaltes i a les seves famílies durant el procés de la malaltia. Doncs mira, estic molt contenta perquè s'ha fet un acte molt ben organitzat. Donar les gràcies a l'Ajuntament de Calafell, a tota l'agrupació de Posa i Oli, sobretot a la Montse Osorio perquè ha fet moltíssima feina. També a Vilarenc Aqua perquè l'Anabel sempre està disposada a tot, i també a tots els col·laboradors que han fet possible que tothom s'ho hagi passat molt bé ballant. O sigui que entre tots hem col·laborat i hem fet un acte que crec que ha agradat moltíssim. Doncs, per mi ha sigut una sorpresa, perquè tanta gent un dilluns al matí, sincerament, no ens ho esperàvem. Estem tots molt contents i més contents estem encara de veure lo bé que s'ho ha passat la gent. Doncs aquest és el primer acte que hem fet de la Lliga, que el primer any ha sigut aquest, que és el del 2019, però no serà l'únic acte. La veritat és que entre tot l'equip que hem fet a la Lliga contra el Càncer, que per cert aprofito per dir que hem fet un equip maquíssim, amb gent maquíssima, amb moltes ganes de treballar, amb molta empenta, doncs ja tenim programat més o menys el que farem durant tot l'any. I farem actes, no diré quins, però sí que puc dir-te que seran molt xulos i agradaran moltíssims. Des d'aquí també vull agrair a tots els comerços que han participat en el sorteig de regals, agrair-los tots els regals que ens han donat, i has vist que la gent ha estat molt contenta, i res, agraïment per tothom perquè ha sigut una organització 10. Pues una actividad que tendríamos que hacerla a menudo, sobre todo para lo que es, por recaudar fondos para el cáncer, que se puede investigar y que a partir de ahora no haya ninguna muerte más. Molt bé, bon dia. Avui hem fet un acte pel Dia Mundial del Càncer, 4 de febrer. El programa Posa i Oli, juntament amb la Lliga contra el Càncer i Vilarenc Aqua, hem format tot aquest esdeveniment, que ha sigut un esdeveniment multitudinari, a passar que sigui dilluns a les 10 del matí, i hem volgut fer això per intentar conscienciar la gent i fomentar tot el que és la pràctica esportiva i la importància que té per intentar prevenir aquesta malaltia. L'esport, l'exercici, ja sigui anar a caminar, anar a córrer, fer esport a una instal·lació esportiva, doncs dona aquests beneficis, aquests i molts més, però principalment volíem promoure l'activitat per intentar prevenir aquesta malaltia. Pues la verdad que para ser el primer evento que hemos hecho contra el cáncer, digamos, porque hoy es el Día Internacional contra el Cáncer, yo lo he visto muy positivo, ha sido muy participativo y la gente se lo ha pasado bien, y creo que hemos concienciado bastante a la gente de que la enfermedad está ahí y que bueno, que hay que combatirla. Bueno, la verdad que para ser lunes ha sido estupendo, porque había casi 300 personas, yo creo que más o menos por ahí andaba. Y creo que si hubiera sido un domingo hubiéramos hecho como el Día de la Marea Rosa, que había 3.000 personas, 2.000 y pico participando, y la gente que además estaba allí porque estaba viendo el evento. O sea que la participación 100% muy buena.
La organización ha sido estupenda porque desde el Posayoli se pusieron de acuerdo con la Liga contra el Cáncer y luego nosotros como Espai Cívics del Ayuntamiento decidimos participar también porque creíamos que había que participar en un evento así. Creo que siempre se tiene que ser solidario y participar.